L'economia ha centrat bona part del plenari. L'oposició en bloc ha fet front comú per frenar l'augment del deute que la Generalitat té amb el consistori i garantir-ne la devolució. L'Ajuntament xifra aquest deute en 223 milions d'euros, si bé destaca que l'executiu d'Artur Mas n'ha pagat 24 durant aquest 2013. Aquesta, diu Sònia Requesens, és la prova que el deute es cobrarà. Per això ha repetit una i una altra vegada. Barcelona no té un problema de finances. Però l'oposició no en té prou amb paraules. El PSC ha proposat la constitució d'una comissió específica que revisi l'evolució d'aquest deute. La resta de l'oposició li ha donat suport i Jordi Martí ha demanat a l'alcalde que es comprometi a crear-la. Alcalde, el tema és prou greu i crec, sincerament, que vostè avui ha de prendre la paraula i ens ha de dir si complirà amb el que avui aprova el plenari o no. I si diu que sí, si es posarà al capdavant per reclamar i frenar aquest drenatge de recursos. Des del govern municipal, Sònia Requesens s'ha compromès a fer un seguiment trimestral de l'evolució del deute i ha insistit en que està perfectament quantificat. Em preocupa moltíssim la incertesa que vostès avui de manera constant estan generant. Però què és això? La xifra del deute està acreditada per intervenció i és la que és, i és la que consta en el compte general. De la seva banda, el Partit Popular ha reclamat un calendari de retorn dels diners. Iniciativa i Unitat per Barcelona han anat un pas més enllà i han preguntat fins quan la solvència de l'Ajuntament està garantida. Quin és el deute a data d'avui? Continuarà creixent. Què farem per frenar aquesta sangria, aquesta pèrdua d'ingressos que són cabdals per Barcelona? Dèiem que han saltat totes les alarmes en segon lloc perquè avui no tenim cap seguretat i per descomptat no tenim cap garantia que aquest deute sigui finalment retornat a l'Ajuntament de Barcelona en uns terminis acceptables o raonables per aquest Ajuntament. Vostè no ha contestat la pregunta clau. Escolti, com s'ho farà perquè ens pagui la Generalitat? L'origen del problema és que l'Estat espanyol ofega la Generalitat de Catalunya no paga l'Ajuntament i l'Ajuntament acaba pagant uns diners que no sap com els hi tornaran. El ple també ha donat llum verd al segon paquet d'inversions de 93 milions que han pactat el govern i el Partit Popular. L'Ajuntament disposarà aquest 2013 de prop de 350 milions per a la inversió.